Emocional. Nou. Original. Especial. Solidaritat. Aprendre a respectar. Valors. Empatia. Amor. Bonic. Com carinyo o amistat. Divertit. Diferent. Reflexionar. Què vol dir aquest núvol? Doncs aquí treballem.
que ells són macos. Estar amb els avis i compartir una estona amb ells ha sigut super màgic i super bonic. I no, no es tracta només de fer un projecte per per passar la classe i tal. És un projecte que ens ha fet pensar a tots i jo crec que tots ens ho hem passat bé. I jo crec que a tots ens ha canviat una mica, perquè veure el somriure d'aquells avis mirant-nos, doncs jo crec que ens ha canviat a tots una mica de malícia. No hi ha res millor que el somriure d'un avi.